Bon dia des de Vallformosa, benvinguts als vídeos comunicatius que fem en un període relativament curt. Veiem que ja la vinya, el xarel·lo ja està creixent amb molta força, tenim ganxo a tots els creixents, això vol dir que les properes setmanes creixeran força. Ja tenim més de 40 centímetres, anem vigilant, ja tenim que anar esporgant ràpidament per poder buidar una miqueta tot l'excés de vegetació que ens ha sortit. El raïm, com veiem, està creixent amb força. Com a anècdota, aquí tenim un cigarrer, ara el començareu a veure. És anecdòtic, no és una plaga que considerem important, però sapigueu que això és un cigarrer. Si anem en el macabeu, veureu que el macabeu aquesta setmana sí que ja tenim ganxo. Per tant, també la propera setmana creixerà amb força i veurem un bon desenvolupament. Hi ha prou raïms, cal veure a veure com s'acaben desenvolupant. De principi el desenvolupament es preveu bé perquè, com veiem, els 30 litres que ens van caure darrerament se'ns han acumulat al terra i tenim el terra mullat, per tant la planta té aigua. Llaureu sobretot molt superficialment a partir d'ara. Conservem tota l'aigua que puguem perquè no sabem les pluges que tindrem més endavant. Sense res més, ens veiem en el proper vídeo.